Partint de que el desig és algo totalment construït, en quant al porno, en quant a les experiències romàntiques, en quant a la transsexualitat, crec que inevitablement quan una persona cis està tenint pràctiques eròtiques, pràctiques sexuals, pràctiques íntimes amb una persona trans, automàticament aquesta persona cis està ampliant, està canviant els rols, canviant els codis. Tot això fa, des del meu punt de vista, que es qüestioni la seva identitat, que es qüestioni la seva posició social, que es qüestioni quina relació té amb el gènere, de quina manera el pot explorar, més o menys, com pot evitar o adoptar un altre tipus de masculinitat, un altre tipus de feminitat, no? I crec que tot això es tradueix en una ampliació, en ampliar el nivell de joc, ampliar el nivell de pràctiques, ampliar el nivell de canvi de codis, de canvi de rols. Tot això, des del meu punt de vista, és brutal. Ampliar el desig i obrir aquesta finestra, aquesta porta de possibilitats, és ampliar el plaer, i crec que és un dels ítems, des del meu punt de vista, més important en la sexualitat, no? I crec que això, més que una limitació, és una riquesa. I és una cosa que crec que les persones trans, quan sabem jugar amb això en favor, diguéssim, no? I ho sabem transmetre, és algo que nutreix, i ens nutreix a nosaltres com a pràctiques, però també nutreix amb qui estem compartint, no? A la vegada també penso que aquesta ampliació que estic parlant, que crec que els hi passa a les persones cis, crec que és molt important també que la fem. O sigui, aquesta desconstrucció, que també la fem les persones trans, perquè penso que si no la fem seguim sent preses del mateix model hegemònic, no? De sexualitat tan mainstream, que a nosaltres personalment, les persones trans, aquest model ens fa molt mal, perquè ens diu constantment, no?, que pues, el discurs del cos equivocat, que són com una falsa còpia, i tot l'esforç i cos, per tant, que hem de fer per aconseguir encaixar dins dels estereotips, sobretot binaris, no? Que de per si ja és difícil per les persones cis, doncs per les persones trans encara més, no? I tot això jo crec que si no ho transformem nosaltres en la nostra pràctica quotidiana, no? En la cama i en la vida, això ens va bastant en contra i genera molt més sofriment que les possibilitats que parlàvem abans, no? En canvi, quan fem aquest canvi de xip, que això no significa que en moments no podem jugar amb les pràctiques més mainstream, però quan fem aquest canvi de xip, crec que allà està realment la llibertat, el potencial, el disfrute, la fluïdesa i tot el que implica, des del meu punt de vista, que ha de ser la sexualitat, no?